Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. Avui parlarem d'història i de patrimoni i ho farem en companyia d'Adrià Cabezas, un dels integrants del grup de recerca i investigació d'espais de la Guerra Civil. Historiador, Adrià Cabezas, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A tu, moltes gràcies. I un dels responsables també de les visites guiades al fortí de la Mota de Sant Pere de Cubelles. Per què s'ha de visitar el fortí de Cubelles? Bé, s'ha de visitar perquè és un patrimoni únic. És únic a tota la costa catalana. De fet, això és un bueno, sempre hem dit que és un niu de metralladores, etc, etc, no? I de fet, n'hi ha molta gent que encara passa per aquí i no sap el que hi ha. Però bueno, la qüestió és que això va ser un punt de suport. Es va construir com un punt de suport. Un punt de suport era un lloc per que els soldats estiguessin defensant-se davant d'un hipotètic desembarcament de tropes franquistes. Però el que fa la particularitat que té aquest punt de suport és que avui en dia no existeix un altre a tota la costa catalana com aquest, de gran, perquè conté dos nius de metralladores, conté inclús un pou d'aigua, letrines, i és tan gran que aquí es podia albergar fins a 60 soldats. Per això és molt important, no? I una cosa del que dèiem, no? de que a tota la costa catalana no existeix cap element com aquest. Ara mateix justament estem a sobre d'uns d'aquests nius de metralladora que es pot veure en aquest semicercle. Què és el que s'explica una miqueta a grans trets en aquestes visites? Bé, el que solem explicar és sobretot un tema una mica que ha quedat a l'oblit o no ha sortit tant com altres temes de la Guerra Civil, com són els bombardeigs, els refugis antiaeris o batalles, com en aquest cas la batalla de l'Ebre, etc, etc, no? Sinó la defensa de la costa, catalana durant la Guerra Civil, no? I per què es va fer, què és el que va implicar, i de fet és molt important, sobretot per totes les poblacions costaneres catalanes, com Cubelles, per exemple, en el qual van participar inclús persones civils, personal civil, militars, etc, en la construcció d'aquestes estructures defensives, no? I tot era per lo mateix, per intentar fer intentar aturar qualsevol intent de desembarcament franquista provinent des de Mallorca. Us avançaré el final. Al final no es va fer. No es va fer mai cap desembarcament de les franquistes, però sí que es van destinar moltíssims recursos en la construcció d'aquests nius de metralladora. Va ser una feina, al final, més aviat dissuasòria, podríem dir, no? Sí. De fet, és una feina al llarg de tota la costa catalana es van construir més de 700 nius de metralladores, de formigó, pràcticament uns 500, com aquest que ens trobem, no? Aquest niu de metralladores d'aquí, per exemple, inclús aquí al costat en tenim un altre, que a la desembocadura del Rifoix també encara n'hi ha un altre que està en unes condicions més malament, no? El conegut com a búnquer de Cubelles, sí, búnquer és una terminologia posterior, no? De la Segona Guerra Mundial, exactament. Però sí que se'l coneix popularment al poble com el búnquer. Sí. Exactament, no? I de fet a l'arxiu municipal d'aquí de Cubelles n'hi ha fotografies, que és gent que sortia a la platja, no? I que es feia fotografies, sortia aquest búnquer, com deien, no? Però la idea és aquesta, no? La idea és aquesta, que en aquestes visites intentem recuperar una mica la història i el patrimoni que encara existeix al terme municipal de Cubelles, no? En aquest cas sobre la defensa de la costa. El valor d'aquest fortí, entre altres qüestions que ja has anat comentant, rau també en les seves bones condicions, perquè no és habitual, no? Trobar-lo en aquest estat, en aquests 700 i pico que es van construir arreu de la costa catalana. Aquest, si es calcula, es creu que es va construir al voltant del 1937 i continua estant en unes òptimes condicions. De fet, està en molt bones condicions. També cal dir que aquí segurament haver construït una casa a sobre, i això que ha estat durant molts anys una propietat privada, ha pogut que quedi conservat d'aquesta manera, no? No és el mateix, per exemple, els nius que trobem a les platges. Doncs, per exemple, en tenim un aquí molt a prop, a Vilanova de la Geltrú, tenim una a la platja del Far, que el grafiteat, està embrutícia a dintre, etc. No? Però aquí és el que dèiem, no? De que la cosa de que hagués estat propietat privada durant tants anys ens ha permès que estigui molt ben conservat. De fet, avui en dia es pot fer la visita tranquil·lament per dintre
són galeries, o sigui, al cap i a la fi no és una galeria, però està molt ben conservada, que no t'ho trobaràs a molts llocs de no, ja no et dic de la costa catalana, sinó de, amb el patrimoni de la Guerra Civil a nivell de Catalunya. Déu-n'hi-do. Què és el que més li sorprèn a la gent d'aquestes visites? Bé, tothom diu el mateix, no? Diu, ah, no m'ho esperava així, no pensava que era tan gran, o no sabia que aquí n'hi havia, o primer això, no? Que no sabia que aquí hi havia una fortificació, i després, quan una vegada entren, diuen, ah, doncs no sabia que era tan gran, no sabia que eren uns passadissos, no sabia que és el que hi havia aquí, no? Llavors, això està molt bé, perquè desperta molt d'interès. De fet, les visites, les fem el tercer diumenge de cada mes i són grups limitats de 20 persones, perquè a dintre tampoc es pot accedir molt bé. Hem de limitar-ho a dos grups de 10 persones així, no? I, bueno, de fet, portem 4 i sempre amb el... amb complet. Podem dir que està complet, no, el grup, i de fet moltes vegades ens pregunten fins i tot, ei, em volia apuntar però ja ara ja no puc, ja no em deixa la pàgina, per què? Doncs perquè està ja complet. Ha suscitat interès. Sí. Com és l'estructura d'aquest fortí? Respon doncs, a una tipologia, diguem-ne, establerta, o presenta algunes peculiaritats també? No, presenta les particularitats del que seria aquest punt de suport que he comentat abans, perquè normalment el que es feien eren nius de metralladores senzills. Més o menys on estem nosaltres, estem dalt del niu de metralladores, era això, o sigui, era un niu i ja està, era un niu per una metralladora amb dos servents, no? El tirador i el servent de la munició i tal. Això seria un niu simple. El niu doble era com el que tenim aquí, al búnquer de Cubelles, no? El de la búnquer de Rifoix. Que allò són dos nius amb un passadís central. Però aquí no, aquí en tenim una cosa completament diferent i, com dic, no es veu a cap lloc de la costa catalana. Aquí en tenim que n'hi ha dos nius separats entre ells i comunicats tots amb galeria, però després també n'hi ha espitlleres, petites espitlleres, per on poder disparar, per a fins a 56 soldats. O sigui que aquí és un lloc molt gran, és un lloc per estar-hi, per resistir-hi, no com els altres nius són intentar evitar un desembarcament, la primera mesura de defensa, però aquí no, aquí estem parlant ja de que seria una cosa, si es fa un desembarcament, d'estar aguantant i fins i tot dintre els soldats, no? És diferent, jo sempre ho explico a les visites, que és diferent que el salvar el soldat Ryan, no? Que sempre ho tenim acostumat, i veiem desembarcament a Normandia. Exactament, i es veu allà disparant en soldat i tal. No, aquí la diferència és que aquí en aquests nius de metralladores no hi havia ningú. De fet, no hi havia ni armes. O sigui, els van construir, però era per si es feia un desembarcament, llavors les tropes que estiguessin a les poblacions, els soldats que estiguessin, acudir immediatament per defensar la costa, però no hi havia ningú dintre d'aquestes. No? Aquí inclús, tot i fer aquesta construcció defensiva que és molt important, no hi havia ningú dintre. Era per ocupar-la en qualsevol moment que hi hagués un desembarcament. Justament això també et volia preguntar, que diguem-ne, orgànicament, per dir-ho d'alguna manera, de qui depenia aquest fortí, perquè no hi ha constància que Cubelles hagués un destacament militar fix establert a la vila. No. Hi havia carabiners, però bueno, sí, la seva funció era una altra. Clar, aquí n'hi havia, els primers hi havia uns 10 carabiners, una cosa així, que són els que vigilaven la costa, però aquest cos de carabiners ja ho feia. Temes de contraband i coses d'aquestes. Sí, però això ho feien ja. Ja ho feien amb anterioritat, sí, evidentment. Exactament. De fet, el cos de carabiners es crea el 1837 i el de la Guàrdia Civil el 1844. El cos de carabiners queda integrat al de la Guàrdia Civil a partir de l'any 40, perquè Franco doncs, no ho va decidir així. Sí, ho va absorbir la Guàrdia Civil un cop acaba la guerra. Sí, ho va decidir bàsicament perquè els carabiners van estar fidels a la República. Llavors, com una mena de càstig, podem dir, doncs va quedar, el van aglutinar dintre la Guàrdia Civil. I llavors el que feien era la vigilància dels ports, les fronteres, etcètera, etcètera, no? I això és el que feien. En quant a soldats, aquí a Cubelles no n'hi havia, però sí que n'hi havia a Vilanova. A Vilanova hi havia un destacament de defensa de costes, que és el que havia de protegir tot un sector, aproximadament des de Castelldefels fins a, bueno, Castelldefels, a les costes de Garraf, podem dir, Sitges, Vilanova, Cubelles, Cunit, Calafell. Més o menys seria tota la zona del Penedès, el Penedès Marítim. És això el destacament aquest de soldats que de Vilanova, que sobre el paper eren 214 soldats. Dic sobre el paper perquè després moltes vegades les unitats no corresponien, no havien els soldats que havien de tenir, doncs són els que havien de defensar tot aquest litoral.
Per cert, i mentre preparàveu doncs, aquestes visites, inspeccionàveu doncs, aquest fortí i d'altres perquè treballeu arreu del país, trobeu també, encara trobeu objectes d'aquella època? Sí, encara es troben moltes coses avui en dia, sobretot en llocs de combat. En llocs que va haver-hi algun tipus de combat i es troben moltes coses. Podem trobar, pues, sobretot el que es troba avui en dia, molt són llaunes de conserva, llaunes d'aquestes de sardines que menjaven, no? I també pues, casquillos, que diem de vaines, no? Vaines que és disparades, etc. No? Però bueno, pots trobar inclús els objectes personals, un botó, una forquilla... Pintes, no? Sí, pintes, etc. O llocs que va haver-hi algun... En aquest tema una mica més complicat, no? El tema de combat aquest, com deien, doncs, el tema de, per exemple, doncs, projectils o trossos de metralla, etc. De fet, una anècdota és que treballant ara fa uns mesos a Sariñena, a Huesca, va fundar un dels, bueno, es va construir un important aeròdrom. Doncs allà estàvem netejant una de les unes galeries també, que era un polvorí, netejant unes galeries va sortir un projectil. Un projectil sencer. Ostres. I sense petar. Llavors vam haver d'avisar als TEDx que vinguessin a buscar-lo. Inclús els TEDx ens van dir, normalment no trobem coses tan importants, no trobem projectils encara tan grans per explotar. O sigui, però són coses que poden sortir, poden sortir. I en el cas concret de Cubelles, l'abundant historiografia local que existeix, en especial també de la Guerra Civil, ajuda a poder doncs, informar-se, poder preparar aquestes visites i poder preparar doncs, els vostres estudis, perquè no sé si és habitual trobar municipis de l'envergadura de Cubelles amb tanta publicació local escrita. El que passa és que moltes poblacions tenen sempre una o dues obres sobre la Guerra Civil. No? Sempre hi ha algun historiador que ha fet alguna obra o dos, etc. No? Aquí, per exemple, tenim un llibre molt bo, que és el Patrimoni de la Guerra Civil a Cubelles, que és del Jordi Ramos. Jordi Ramos, és guanyador de la beca d'investigació local de Cubelles. Sí, arqueòleg, amic meu, que hem treballat junts a diversos projectes. I llavors el seu llibre, per exemple, està molt bé per conèixer el fortí de la Mota Sant Pere i inclús també les fortificacions de costa, no? O sigui, vull dir que en aquest cas, per mi, no perquè sigui amic meu, però sí que és cert que va fer una bona obra de recerca pel tema de la Guerra Civil aquí a Cubelles. I agafant el fil d'aquest llibre d'en Jordi Ramos, a Cubelles seria factible doncs, poder doncs, confegir una ruta que seguís tot aquest patrimoni propi de la Guerra Civil, d'aquests anys de la República? Sí, de fet, des de l'Institut d'Estudis Penedesencs, juntament amb el Memorial Democràtic, el 2011-2012 ja vam fer uns itineraris, vam perquè jo estava en aquella, bueno, en aquella junta que vam estar... Aquella comissió. No? En aquella comissió, sí. I, bueno, inclús aquí encara en tenim algun vestigi o alguna senyal que delimita doncs, el vestigi, no? Tant d'aquí com el del búnquer del Mura del Riu Foix. I aquest itinerari va des del Garraf fins al Vendrell, a la platja de Sant Salvador. I és un itinerari de la defensa de la costa, però això està complementat juntament amb un altre tipus de rutes, com serien la ruta dels aeròdroms del Penedès o la de la Rereguarda, que també inclou Vilanova, per exemple, Sitges, inclús altres poblacions com Vendrell i Vilafranca, o el front, que també explica el front com va anar els últims dies de la Guerra Civil al Penedès. No? Vull dir que ja s'ha aglutinat tot això. El que passa és que fa falta, pensem que fa falta tenir, en aquest cas, sobretot amb aquesta important fortificació que tenim aquí a Cubelles, poder tenir un petit centre d'interpretació on poder explicar tot això. No? I pensem que seria l'ideal, no? De tenir un petit centre d'interpretació on poder exposar tot el material que tenim, tant material d'arxiu, material gràfic, material bueno, que trobem, no? Doncs poder fer aquest tipus d'explicació allà i després poder fer les visites. No? Jo crec que això seria un complement molt, molt, molt bo per tot això. I no només per Cubelles, sinó per tota la comarca. Vosaltres que sou especialistes en la Guerra Civil, encara hi ha episodis per estudiar, per conèixer d'aquests anys, d'aquests anys de guerra, o ja està prou saturat? No, n'hi ha moltes coses encara que no se saben. De fet, mira, una anècdota, per exemple, jo vaig fer la meva tesi doctoral, va ser la defensa de la costa catalana durant la Guerra Civil. Bé, doncs jo no vaig poder accedir, encara no sé on estan els croquis, per exemple. D'aquí sí, el vaig trobar a l'Arxiu Militar d'Àvila. Però els búnquers que n'hi ha, els llibres de metralladora que n'hi ha a les platges de tota la província de Barcelona, jo no vaig trobar cap croquis i lògicament, havia d'haver-hi. Sí que he trobat, per exemple, a la zona del Baix Empordà, o sigui, però és que eren obres militars, o sigui, els militars
feien tot aquest tipus de creus, necessitaven aquest tipus de material. Mm-hmm. Llavors, i encara pues està per estudiar, o sigui, encara està per sortir a la llum. Però on està? No ho sabem, i portem molts anys investigant. Però no, això és un cas concret, però també passa amb moltes altres coses. Llavors, s'han fet moltíssims llibres, moltíssimes obres, però encara queden coses per explicar i encara queden coses per recuperar. Acabem. Allò ho has comentat abans, però no està de més a recapitular-ho, a les visites. Com es poden concertar, cada quant són, qui pot venir? Doncs a la pàgina de l'Ajuntament, qualsevol es pot apuntar, nens a partir de, no sé si són 7 o 8 anys, em sembla que era, i s'ha de portar, si es pot, una llanterna, o si no, amb la llum del mòbil també serveix, perquè dintre de la fortificació n'hi ha llocs, n'hi ha trams que no es veuen bé, però es pot apuntar, ja dic, per la web de l'Ajuntament, i són cada tercer diumenge de mes, i comencem a les 11, davant de l'oficina de turisme, a la platja. I llavors el que fem és fer un itinerari, que venim, entrem per la desembocada de la Refoix, també està molt bé, ara que està recuperada, està molt bé, i anem a veure el Fortí i el Nius de Metralladores de la desembocadura. Doncs el tercer diumenge de cada mes, una visita que realment va molt la pena. Doncs Adrià Cabet, el que dèiem, historiador, membre del grup de recerca i investigació d'espais de la Guerra Civil, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i estarem molt pendents de tota aquesta evolució, d'aquests estudis nous que puguin aparèixer al voltant d'aquest episodi històric transcendental de la història del país. Moltes gràcies a vosaltres. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Ens retrobem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure!